Reus per Sant Pere, bou i arròs. I us ho explico. Això és una frase recollida del llibre Etnografia de Reus i la seva comarca de l'etnògraf Ramon Violant i Simorra, que ens explica que el dia de Sant Pere al matí es tenia un plat a taula amb avellanes torrades i coca per convidar els visitants. I que després, al migdia, el dinar clàssic era bou i arròs. És a dir, bou rostit com entrant i arròs a la cassola per segon, o el que llavors se'n deia primer. Mireu, ara mirem primer la recepta i després continuarem parlant de la tradició i de veure en què es fonamenta tot això. Aquí tenim una carn que ha de ser o del jarret o de la garreta, del coll, alguna carn d'aquestes que té teixit conjuntiu que sigui melosa, tipus estofat. Aquí tenim, com veiem, ceba, que ja en tenim una mica de preparada. La tallarem així, ben bé, com quan voleu fer un estofat, cosa que molta gent que ara ens esteu mirant ja sabeu. La pastanaga la farem a rodanxetes petites, d'acord? La deixarem preparada. I ara anirem ja ràpidament cap al foc. Però primer salarem la carn. La salem. Penseu que la quantitat de sal que hi posem ja és per tot el plat, eh? Una miqueta de pebre. I ara aquí teniu el recipient a punt amb oli i tirem la carn a dins. Ho deixem així perquè vagi agafant color amb el foc fort i destapada. I tornem a acabar de preparar les hortalisses. Com hem dit, aquí tenim la ceba, tenim la pastanaga i ara mireu, farem així, bueno, això segons com, una mica els alls xafats, els deixem aquí i aquí fixeu-vos, tenim sàlvia, tenim llorer, romer, orenga i farigola, si no es tenen totes no passa res. També tenim birranci, una miqueta de tomaca molt poca i farina. Doncs bé, mentre la carn ens està agafant una mica de color, continuem parlant una miqueta d'aquest plat. Mireu, resulta que tot això que us he explicat al principi, jo ho vaig estar buscant ja fa molts anys, quan l'arxiu municipal era la Casa Rull, us parlo de l'any 1979, al marc d'un grup d'animació que existia, que alguns recordareu, que era Terrejada Natural, doncs vam començar a preocupar-nos de temes de cultura popular. Què va passar més tard? Doncs que el 2008 el col·lectiu El Bou de Reus va voler impulsar aquest plat o un plat que s'hi assemblés perquè no en teníem cap més referència. Què van fer? Doncs pensar una mica com era la cuina d'aquell moment, del document, finalment van decidir que en lloc de fer un tall rodó faríem com una mena d'estofat, que és molt més repartidor, i l'acompanyaríem amb arròs, cosa que és molt moderna, perquè l'arròs com a acompanyament no l'hem fet mai. Però vam creure que això era la millor manera de fer aquest plat que fos repartidor per tothom, perquè s'havia de fer al carrer. I ara ja anirem a la cassola i prendrem alguns d'aquests ingredients. Mireu. La carn l'enrossim una miqueta primer, com veiem ara. I un cop hem agafat una mica de color, hi tirem les hortalisses, que és important que agafin un color fort també. Per tant, continuem amb el foc fort sense por, que de vegades ja sé que del foc fort fa una mica de cosa. Mireu, i ara ja que som aquí, al costat, fixeu-vos què hi tenim. Això és arròs bullit, senzillament, bullit i escorregut, remullat per treure el midó i llavors l'hem sofregit una miqueta amb les mateixes herbes que ara mateix tirarem aquí. I això, com dic, serà, doncs, per completar aquest plat, per fer
doncs fet aquesta acompanyada. Llavors, agafem la sàlvia, ja he dit que les herbes que tinguem és igual, el romer, el llorer, la farigola, ho poso amb una mica de proporció del que tenim ara aquí, i les fulletes d'orenga fresca. Ara això, fixeu-vos, aquí ens haurem de saltar una mica un pas, perquè si no seria molt llarg això. Penseu que és un plat d'una cocció pràcticament de 3 hores. Aquí tenim una mica de tomàquet que ja està una mica passada per la paella, però és molt important saber que abans de tirar la tomàquet tot això ja hauria de ser molt més ros del que és ara. Per tant, ara ho fem una mica simulant. La ceba hauria de tenir un color molt més pujat. Tirem la tomàquet i ara, un cop la tomàquet, si la poseu crua, doncs s'ha de sofregir una mica. Agafarem dos ingredients més que els teníem aquí preparats i que són la farina i el vi ranci. Insisteixo que la verdura ha d'agafar més color perquè el plat després sigui ben potent. Però ara ens ho saltem i ens ho imaginem. Tirem la farina per aquí al damunt perquè després tinguem també una miqueta més de consistència al plat. La remenem. I ara hi tirarem el vi ranci, que és aquest vi tan distintiu de la nostra cuina, sobretot la d'aquí al camp, també, que és d'aquests vins que eren els de la bota del racó, no? Allà que s'hi tirava tot el que... I tirem el vi i el fem evaporar bé, d'acord? I ara aquí, a banda d'aquest pas que us he dit que hauríem hagut de fer doncs, amb el fons més fosc, ja només ens hi quedarà una cosa, que és tirar-hi l'aigua necessària perquè es cogui. Per tant, bé, ara ho farem així, també continuem una mica simulat, tirem l'aigua i aquí sí que ara ens ve la segona fase de la cocció, s'ha de ser curós. Abaixem el foc i tapem. De fet, el bou i arròs ara avui l'estic fent jo, però, perdó, penseu que jo... Des d'aquí vull fer una mica d'homenatge al Roger Fernández, altrament anomenat Osso per la gent del casal d'Espertaferro, que és la persona que ha fet més bou i arròs, seguríssim, ho dic amb tota seguretat, de tota la nostra ciutat. I que penso que ho continuarà fent. Mireu, ara hi posem per acabar l'arròs. Que com dic, antigament l'arròs aquí no es feia servir d'acompanyament, però les tradicions hi són perquè vagin evolucionant. I ara hi posarem una fulleta per marcar una miqueta les herbetes i que es vegi el contrast del color. I aquí tenim el bou i arròs, no bou amb arròs. D'acord? Doncs plat de festa major.